Bon dia, nois i noies! Abans de parlar de les màquines simples, és important que ens preguntem què són les màquines. Doncs bé, les màquines són estris i aparells que ens permeten realitzar diferents tasques amb menys esforç o fins i tot fer treballs que sense elles no podríem realitzar. Mireu aquí aquests dos objectes. Tenim una rentadora i tenim un martell. Aquestes màquines necessiten energia per funcionar. En el cas de la rentadora, l'energia que necessita és l'electricitat. Si nosaltres no connectem la rentadora a l'endoll, la rentadora no funcionarà. Per tant, necessita aquesta font d'energia, l'electricitat, perquè funcioni. I en el cas del martell, l'energia que necessita és la nostra força, la que fem nosaltres amb el braç i amb la mà al agafar-lo per picar qualsevol objecte. Per tant, aquesta energia que dèiem que necessiten totes les màquines per poder funcionar, doncs la podem obtenir de diferents maneres. Com ja hem dit en el cas del martell, però també amb aquestes alicates necessitem la força de les persones. Com també per poder remar aquesta barca. Sí? Necessitem la força dels braços per poder moure els rems. També podem obtenir l'energia a partir d'un animal, com en el cas dels carros. Sí? Antigament els carros es movien amb els animals. De l'electricitat, com hem comentat amb la rentadora, però també en el cas dels ordinadors o de qualsevol electrodomèstic, necessitem l'energia que ens ve de l'electricitat per fer-ho funcionar. O bé combustibles, com per exemple els cotxes, motos o qualsevol automòbil. Per tant, les màquines ens permeten fer un treball amb menys esforç. Poden ser simples, formades per pocs elements, o complexes, formades per molts elements. I el que hem de tenir clar és que totes les màquines necessiten energia per funcionar. Genial, doncs ara ja pots anar a veure el següent vídeo que parla sobre les màquines simples. Fins la propera!